celebrant l'exposició solidària que es diu Una llàgrima per Àfrica, a proposta del Joan Valls, que va ser el que va tenir la idea i que em va proposar a mi si volia col·laborar amb ells i cedint la galeria. Naturalment li vaig dir que sí sense pensar-m'ho i des d'allà fa uns mesos estem aquí bueno, doncs mira, organitzant i jo preparant tot això. El públic el que ha de fer és comprar les fotografies que valen 400 euros i tots aquests diners íntegrament van a la Fundació Calla Àfrica, en aquesta ocasió a la sede del Camerún, perquè és també la que el Carlos Cameni és el que també està implicat amb aquest projecte, perquè és ell és el que està en contacte amb aquesta organització Calla Àfrica del Camerún. Sí, porto la llàgrima en solidaritat amb els esportistes que han sortit tots amb la llàgrima, perquè és la llàgrima per Àfrica, que és el títol de l'exposició. I aleshores avui he sigut solidària jo amb ells i sóc la que m'he pintat la llàgrima. Hi ha 12 esportistes d'elit i bueno, doncs hi ha de tennistes, natació, futbolistes, l'Lorenzo també de motos, hi ha una miqueta de una selecció, els Fernández també de bàsquet, vull dir, hi ha una miqueta de tot.